A voltes necessites la cançó. Putrefactes, vos he percebut putrefactes. A pesar del maquillatge putrefactes, heu establert una rímia constant entre desitjos i realitat, no percebuda per molts de nosaltres. Putrefactes, mentre vosaltres anuncieu un cop més les meravelles d'aquesta quimera, no percebuda per molts de nosaltres. A voltes necessites la cançó. Quan vols estar despert, alerta i sobri, anant cap a Alacant per interior.